A continuación, para fijar posición, tendrá la palabra la ilustre diputada Cristina Cabedo, por un test máximo de... Si vol, pot fer-ho desde... Quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Des del nostre grup parlamentari anem a votar a favor de la presa en consideració de les proposicions avui presentades i ho anem a fer, gràcies, no només per una qüestió de fons, una qüestió de fons en la qual no vaig entrar perquè ja el diputat García Latorre ja ha explicat la precarització que suposa l'actual llei de policies locals, sinó també per una qüestió de forma, i és que la forma en la qual hem arribat a tindre l'actual article 33 d'aquesta llei és una forma que mostra explícitament el tipus de política que s'ha vingut fent en els últims temps. Una política de fer burla, de fer menyspreu, una política de l'absolutisme a costa de les pròpies institucions valencianes. Aquest article 33 va ser primerament modificat a través d'una esmena que va presentar el grup popular i la va presentar en la comissió corresponent, però la va presentar traint al cos de la policia local perquè aquest havia pactat en el conseller que no hi haguera una limitació d'edat. I tanmateix l'esmena del grup parlamentari popular ficava un límit d'edat. Però és que després, posteriorment, aquest article 33 va ser modificat a través d'un procediment legislatiu de lectura única, presentat unilateralment pel grup parlamentari popular sense donar possibilitats de fer esmenes a la resta de grups parlamentaris. El que se pot inferir, el que se pot interpretar és que realment hi havia una voluntat del govern popular de fer el que li donava la gana sense escoltar a ningú. I per això no va fer un projecte de llei. Per què? Perquè el projecte de llei ha de vindre acompanyat d'un informe del Consell Jurídic Consultiu. Aleshores, ells no volien saber si el Consell dia si sí o si no, perquè ells volien fer sí o sí. El projecte de llei ha de vindre acompanyat d'un informe de la Comissió de Coordinació de les Policies i ells no volien saber si aquesta comissió anava a dir si sí o si no, perquè ells volien dir que sí i òbviament tampoc volien saber què anaven a dir la resta de grups parlamentaris. Per això ells van manipular el procediment legislatiu, que efectivament hi ha un procediment de proposició de llei i un procediment de projecte de llei. Però quan tu ho fas d'aquesta manera és bastant obvi la mala interpretació que fas, perquè també se diu que echa la norma, echa la trampa. I per això nosaltres votem a favor, perquè en aquesta proposició s'obri la porta a poder fer ús d'aquesta cambra, a poder parlamentar. Ja no només perquè hi ha una directiva que va en contra de lo que vostres han legislat. No hi ha només perquè hi ha una sentència que els diu que no tenen raó, és que vostès han fet un ús il·legítim de les institucions. Moltes gràcies, il·lustre diputada. A continuació, en nom del...